Volem donar-vos aquests obsequis en reconeixement a tota una vida dedicada al nostre col·legi. Oh, Déu, Déu! Ostres, carinyo, li fa donar ser floretes. Ara ens... Molt bé! Ai, ens ho va! Això li hem de molt bé, Juan, molt bé, moltes gràcies. Sí. Ai, oh, Déu, que divertides. Ai, que bona. Les germanes de la Caritat en reconeixement tota una vida dedicada al nostre centre educatiu, 5 de desembre de 2022. Quines crítiques tasca aixugar el pla d'equipatges i el vostre ajut de mare. Molt bé. Bé, vaig pensar que, com que el Francisca, que m'ho guardava una miqueta, doncs, ara m'agradaria que ho cobríssim. No falta cap detall ni on. Ai, Déu meu! Oh! Això és massa! Ai, Déu meu! Ah, Miquel, no tenia que fer això. La reina directora titulada de la Germana de la Caritat conclou 28 anys de servei a la nostra comunitat educativa. La seva dedicació, estima i tarannà han estat fonamentals en la nostra història, sempre al nostre costat, aportant solucions i agafant el relleu de Sor Francisca, ha aconseguit, juntament amb les altres germanes de la Caritat, Dinca, que el Col·legi Beata Francina Nassiré representi els valors de diàleg, acollida, senzillesa, respecte, esperit de servei i generositat. Molt bé, moltes gràcies. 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 Gràcies.